any més ho hem tornat a aconseguir. En el grup Caixa Enginyers hem acceptat per 6a vegada el repte esportiu i solidari Oxfam Intermont Trail Walker durant els dies 6 i 7 d'abril. Els 10 equips participants del grup Caixa Enginyers hem caminat 55 i 100 quilòmetres per una bona causa: lluitar contra la desigualtat que provoca la crisi climàtica en el nostre planeta. Des d'Olot fins a Sant Feliu de Guíxols, 60 persones de l'equip professional i humà del nostre grup, que representen l'11% de la nostra plantilla, hem afrontat aquest ambiciós repte amb enginy i passió. I ho hem fet ajudant-nos i cooperant durant llargs i de vegades durs quilòmetres que ens conduïen a la meta. En el grup Caixa Enginyers caminem impulsats pel nostre propòsit d'humanitzar les finances i de fer del nostre planeta un lloc millor. Som un gran equip. Som grup Caixa Enginyers. Som banca cooperativa.